Sortida. Dona de la sortida d'aquesta tercera carrera, la primera posició és per el número 5. Atenció, s'ha distanciat el número 4, Nexialov. Atenció, s'ha distanciat el número 2, Budodol. A dins la primera curva, cap i corda per el número 1, Tom Ryder, seguit des 13, Numbe Ladecó, i des número 5, Civil Ladecó. Atenció, s'ha distanciat el número 14, Ultrafiore. A falta de 1.500 metres per l'arribada, primera posició Tom Ryder, seguit des 13, Numbe Ladecó, i des número 16, Cito AB. En aquest moment avança per l'exterior, número 7, Oliver CG. Entrant a la recta de tribunes, primera posició, número 1, Tom Ryder, segon, número 7, Oliver CG, tercer, número 13, Numbe Ladecó. Més a l'exterior, ve avançant el número 6, Tiffany's. A falta de 1.000 metres per l'arribada, el número 1, Tom Ryder, roda un temps d'un minut, 16 segons i 6 dècimes. En el seu costat, el número 6, Tiffany's. Tercer per la corda, és el número 13, Numbe Ladecó. Quarta posició per el número 7, Oliver CG. Més a l'exterior, ve avançant el 15, Misteriós Mà. A falta de 800 metres per l'arribada, davant en tot moment surt Tom Ryder, en el seu costat el 6. Tiffany's, tercera posició per el número 15, Misteriós Mà. La quarta posició és per el 13, Numbe Ladecó. Atenció, s'ha distanciat el número 15, Misteriós Mà. Falta de 500 metres per l'arribada, número 1, Tom Ryder. Roda un temps d'un minut, 16 segons i 3 dècimes. Més a l'exterior, ve avançant el 10. Sibilla, la corda, 13, Numbe Ladecó. A dins de la recta, primera posició per su Tom Ryder, que lluita amb el 10. Sibilla, més s'obri cap a l'exterior, número 5, Civil Ladecó, a falta de 150 metres per l'arribada, lluiten per la victòria el número 5, Civil Ladecó, seguit de su Tom Ryder i del número 10, Civil Ladecó.